es fa saber a tots que per la porta d'Alacant arribarà a aquesta ciutat una visita molt important. Mireu, vinc acompanyat d'un personatge típic alcoià. La Tiririrí. No és Tiririrí. La Reina Maga. Ahí sí, està relacionat en els Reis Mags. Ell li diuen el tio Pià. ¿De quién? Que yo pilla. Qui és el tio Que Pià? yo pilla. Home, el tio Piam era un home que li agradaven molt els xiquets. ¿Por qué se llama el tío Pía? Bueno, el tio Piam no sabem per què li diuen el tio Piam i no sabem tampoc com li diuen de l'event. Només sabem que era el nom, el que diem ara, el mal nom. Des de quin any es va fer la representació del tio Piam al coll? Bueno, el tio Piam, com el coneixem ara, el va recuperar el grup de Carrascal en l'any 1996. ¿De cuándo? De Etiopía. Vale, empecé a hacerlo, yo empecé a hacer de tío Piam en el año 1997. A veure, a mi em diuen Rafa Sempere, vale? Soc el president del grup de danses Carrascal. Com diriges la cabalgata? A veure, jo, quan arriba la cabalgata, el tio Piam ha desaparegut. El tio Piam, en el moment que arriba l'ambaixador al coll, el tio Piam es transforma en el que és, una persona del poble. Coratge, vol donar un petit detall per la teva col·laboració. Ets el nostre taller de fang, està fet per tots els alumnes. Moltes gràcies. Moltes gràcies i com ho he dit abans, quan he parlat dels patges, porteu saber que els patges treballen tot l'any. Què porta saber durant tot l'any? Majors i grans, Els grans també, que els grans també.